Ui, galetes, galetes, sí. No hi ha galetes, no en queden. Bueno, les faré jo, cap problema. Galetes de civada, plàtan i xocolata. Necessito un plàtan, civada, cacau en pols i virutes de xocolata. D'estris necessito un plat, una forquilla, un bol i paper pel forn. Preescalfo el forn a dalt i a baix i a 200 graus. I ara agafo el plat, la forquilla i el plàtan. Pelo el plàtan i l'aixafo amb la forquilla. El faig puré. Tot seguit, aboco el plàtan dins el bol. També hi aboco la civada, la cullerada de cacau en pols i ho barrejo bé, que quedi ben ben barrejat. I un cop fet, agafo el paper de forn. I ara faré boletes que les aixafaré a sobre del paper en forma de galeta. I ara els hi posaré per sobre les virutes de xocolata. Ho poso a sobre la safata del forn. I les enforno durant 20 minuts. I passats els 20 minuts, ja estaran llestes. Mmm, que bones!